Hola, esclatenses i esclatenses, confinats i confinades. Avui us porto un taller lúdic perquè pugueu fer a casa. Per fer aquest memory a casa necessitarem molt poc material. Vale? Només necessitarem unes tisores, un full i molta imaginació. Atents i atentes que us ensenyo. El primer de tot que hem de fer és pensar en aquelles activitats o aquelles coses que més ens agraden, és a dir, en les nostres aficions. Un cop tinguem això, ja podrem començar a dibuixar i a pintar les diferents idees que haguem tingut. Jo aquí us he portat alguns exemples. El primer és treballar a partir de les emocions, per tant hauríem d'unir cada cara amb la seva emoció. Tot seguit us porto un exemple en el qual el memory és de fruites. I per últim, un altre exemple, per si us pot servir, que és de pintures. Bueno, explicat ja tot això, espero que us agradi molt aquesta activitat lúdica que us porto i que aviat podem anar veient els vídeos i tot aquest muntatge d'aquest super memory que haureu fet cadascun de vosaltres des de casa vostra. Molts i molts petons! Mua!